seria l'any 1257, quan el nostre rei Jaume I el Conqueridor, fill d'Anna de Montpeller i de Pere el Catòlic, sent rei d'Aragó, comte de Barcelona, Mallorca, València i d'Urgell, i també senyor de Montpeller, va venir amb la reina i esposa Teresa Gilda Vidaura a visitar les nostres terres. En aquelles dates, el rei estava molt enfeinat amb la revolta dels sarraïns valencians des de 1248. El rei Jaume es va assabentar del mal de cap que patien els llivians, que vivien a mercè dels freds vents del nord al cim del Puig. Morats, i tu poses les plantes! No cridis, mare, ja vinc! Estava acabant de recollir aquestes herbes i fins i tot he trobat algun bolet. Algun bolet. Molt bé, filla, deixo aquí. Mentre jo acabo de fer el dinar, hauríeu de portar a la comanda a la cuina del castell, que si arriba el teu pare i no ho heu fet, hi haurà sarau. D'acord, mare, què hem de dur? Vine cap aquí. Aquest sac de blat i aquest cistellol. Ah, i em portes el teu germà que t'acompanyi. Anem, Bernat, afanya't. Sense veure, Guillem. El castell no ens dona gaires comandes, Martí. Jo també tenia ganes de veure't. He escrit un poema. Llegeix mal. Una vida, dues vides... Quantes vides teniu vos? Vols tenir la meva vida i la vida de tots dos. Apa, Martí, deixa't de romanços. Una vida, dues vides... Tira. Guillermo, demà aniré a veure els teus pares. Pots anar-hi demà al matí. Em sembla bé. Hem d'anar. Apa, tio, que acompanyis. Maria! Au, filla, vine, anem a per a taula. D'acord, mare. Mare, mare, tinc pressa. Què són aquestes presses? Un mos que me l'emporto, no tinc temps per dinar. Sempre amb pressa. Maria, prepara-li el sarró. M'espera el senyor Mascavall, he de marxar a entrenar. Amb els cavalls, vigila, fill meu, que aquestes bèsties són de mal manar. I les espases es guia el dimoni. No passis ànsia, mare. Au, vés. Ja fa uns quants anys que faig d'escuder, gairebé ja tinc 15 anys. Me'n vaig. Vés. El jove, que volia ser cavaller, entrava com a aprenent al servei d'un noble i es convertia en patge. S'ocupava dels cavalls i aprenia a muntar, al principi sense sella. S'iniciava en el combat amb una espasa i un escut de fusta. També passava moltes hores cavall i es podia convertir en cavaller a partir dels 15 anys. Això de tenir les terres allà baix és molt cansat. N'estic fart de pujar i baixar. Vaig deixar les eines, vaig a rentar un moment. Heu donat de menjar el bestiar? Sí, home, sí! Ja està a punt el dinar? Sí, ja pot seure. I on para la mainada? La mainada? La Guillerma ha anat a portar la comanda al castell, a la cuina.
La petita no t'ha collit aigua a la cisterni. I el gran, l'Arnau, un cos que sigui, amb els cavalls. Ara que dius el castell, aviat hauré d'anar a pagar la recollita. No vull tindre raons amb aquest senyor. Ai, hola, filla. Com ha anat el matí? Molt bé. Ha anat bé? Què heu fet? Vine a vinar. Heu fet el planter? Sí. A veure aquest planter que heu posat. Aquest planter. Carai. Escolta, quines cols i quins enciams, aquest any que menjarem. Molt bé. Au, som-hi, anem a dinar. Hola, fill. Seu, que anirem a dinar ja. Pare, mare, us he d'explicar una cosa. A veure què ens dirà. En Martí us vindrà a demanar la meva mà. Martí? Quin Martí? Sí, home, sí. El xicot que festeja la nena. Hola. La filla. On voleu anar a viure? Ai, però, pare, si ens poguessin fer una caseta baix als trons... Ui, no sé pas, filla, no tenim permís reial. La cuinera m'ha dit que aquesta nit ha arribat el rei Jaume i està parlant amb els senyors i els seus consellers. Potser hi haurà alguna solució. No ho sé pas, filla, perquè amb aquests nobles... Bueno, ja n'hi ha prou. Anem a dinar. Què tenim avui per dinar? Sopa d'ortrigues i truita de corrioles. Ui, doncs... Vols dir que no picarà les... El rei i la reina passegen per la muralla. Aquí dalt, amb aquest fred, si ens quedessin a baixar el turó, tindrien més a prop els camps de conreu i les vies de comunicació. Tot això està molt bé, però si només hi ha escrit un document pel cònsol major, hi haurà molta gent que no se'n sentarà. Sabeu? Crec que li haurien de dir al rei Jaume que els hauré de comunicar ell mateix. Tant que ens hem de veure tots ara, ho plantejarem i a veure què ens diu. Podríem organitzar una petita festa aquí al castell. Contemplar aquestes muntanyes, aquests prats tan verds i aquest cel tan blau. I hauríem de fer estades més llargues, estimat. Joiós em fa sentir-vos amb aquesta meravellosa pintura que heu fet de tot el que ens envolta. Molt encertada ha estat la vostra decisió de redactar l'edicte per tal de apaivagar el patiment de la població durant els mesos d'hivern. La meva màxima preocupació sempre ha estat el benestar dels meus súbdits. Crec que els ho comunicaré personalment. A més, també m'han demanat d'anomenar cavaller un jove escuder de Llívia. Anem-hi, doncs. No els fem esperar més, estimat. Thank you.
i farem un gran poble novell. Amb joia l'habitarem i ple de bonhom celebrem. Donar-vos gràcies. Volem d'aquest poble tan gran... I la benvinguda us donem. I la benvinguda us donem. Oh, formosa reina i senyora, permeteu que us fem els honors acceptant aquest ram de velles flors. Dos pardals amb una espiga no s'hi poden sostenir. Dos fadrins amb una nina no s'hi poden avenir. Gran quimera la gent tenen, no l'haurien de passar. Les gotes del cel quan cauen totes saben on anar. La cerimònia de la investidura. Se li lliuraven les armes i es procedia a la bascullada. Dirigim a tu, senyor, les nostres oracions i et demanem que beneixis aquesta espasa amb la qual aquest serf ens pugui defendre, que actuï amb justícia, tant en atac com en defensa. En el nom del Pater, et Filius, Espíritu Santi. Amén. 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 Jove Arnau, has de jurar fidelitat al codi de cavalleria i mostrar respecte, justícia i raó. Juro ser fidel al meu senyor, acompanyar-lo a les guerres, defendre les seves terres, socorre els més febles, ser generós i valent. Jo, Jaume I,
Amb la gràcia que Déu m'otorga, et nomeno cavaller de Sareja i Gorgoja. Bravo! Que tothom sàpiga que nos, Jaume, per la gràcia de Déu, rei d'Aragó, de les Mallorques, de València, comte de Barcelona i d'Urgellell i senyor de Montpeller, us concedim a tots i cada un de les persones de Llívia a la parròquia de Santa Maria i estar-vos-hi i viure-hi, però de tal manera que no enderroqueu ni permeteu que s'enderroquin les cases que teniu a dalt la fortalesa, sinó que les mantingueu en bon estat perquè en temps de guerra o de necessitat us hi pugueu salvar amb les vostres coses i defensar-vos. Manem els veguers, batlles i a tots els altres oficials i súbdits nostres, presents i futurs, que no suposin ni permetin que algú contradigui aquesta nostra concessió, per la raó que sigui, sinó que l'observin i la facin observar fermament per tothom. En el vostre honor. Que comenci la festa! Tenia la seva concessió. Els joves enamorats es van casar i van habitar al peu del Puig. El rei Jaume va seguir amb les seves conquestes. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquesta història s'ha acabat.
Patata! Vale! Ja anem baixant.